Jo que si em pare a pensar en la figura d'un mag, em venen al cap personatges tan diferents entre si com Merlín, Harry Potter, Gandalf el Gris o Juan Tamariz. Tampoc és que tu et sembles massa a cap d'ells. Així que en primer lloc, i per aclarir el concepte, què és un mag o què fa un mag? Un mag jo crec que el que fa és il·lusionar a la gent, no? Crea il·lusions i distrau i fascina a l'espectador. Crec que la màgia és algo increïble i formidable per a gaudir i que sigui una cosa molt bella, no? Que és algo impossible. Tinc entès que et vas aficionar per la màgia des de ben xicotet. Per què vas decidir que volies dedicar-te a aquesta professió? O què és el que més t'agrada de la teva feina? El que més m'agrada sobretot és la reacció de l'espectador, no? Quan tu fas alguna cosa de màgia i no entén i veus la cara de fascinació, això és el que més m'agrada, no? O quan un xiquet el veus que està il·lusionat, sorprès, això és el que més m'agrada i el que més disfrute. Quan el públic assisteix als teus espectacles, el que està veient és el final de moltes hores de proves, d'assajos. Com és aquest procés de treball creatiu? Bueno, primer, el principal és la idea, no? Una vegada és la idea de lo que vols fer, ja ho plasmen després en el taller. En el taller pot ser de qualsevol material, pot ser de fusta, pot ser de ferro, d'alumini, no? I vas creant el que és l'estructura de l'aparell de màgia i després, clar, és la part artística, perquè la màquina en si no té ninguna emoció. Lo bonic és poder donar-li vida a aquesta caixa, a aquest aparell, i transformar-ho ja en màgia, que és el bonic d'això, és un concepte, primer tens la idea, després és una caixa, la fabriques i després ho presentes com una cosa artística. Això seria el procés. Com a il·lusionista, per tant, has de conèixer les lleis de la física, saber un poc de mecànica, però també tindre un bon coneixement de la ment humana. Podríem dir que els mags sou d'alguna manera un poc psicòlegs? Jo crec que la màgia té molt de psicologia. Clar, i lo interessant d'això és que són molts factors que fan que la màgia funcioni. L'expressió corporal, l'expressió verbal, la psicologia, entre molts factors per a crear un efecte de màgia. És un mecanisme que va tot al mateix temps, que tot combinat és capaç de crear allò que és impossible. I hi ha persones que es presten més que altres a això de la màgia? T'has de fixar en qui tens entre el públic per a triar a una persona? Pues sí, claro, hi ha gent que està més oberta a deixar-se enganyar, ¿no? Entre comillas, perquè això és com un engany, una il·lusió. Entonces hi ha gent que vol ser enganyat, bueno, pense que tots, però hi ha gent que vol ser més enganyat que altres, que volen participar, que volen sentir aquesta emoció, que volen creure que tens poders, que eres capaç de fer alguna cosa impossible, i aquest tipus de persona, pues clar, és més favorable per al mag, per a treballar en ells. La teva professió t'ha permès viatjar arreu del món i actuar front a públics de diferents cultures que parlen també distints idiomes, però que en canvi es sorprenen per igual amb els teus trucs. Podríem dir que la màgia és d'alguna manera un codi de comunicació universal? Sí, la màgia és un llenguatge universal. Pots estar a qualsevol punt del món i, clar, la màgia sempre fascina a tot tipus de públic. Hi ha públics que reaccionen d'una manera més càlida, uns altres són més gelats, no? Depèn de la zona, de la cultura, de lo que estiguin acostumats. Jo recordo que el primer viatge a la Xina la gent no reaccionava, aplaudia molt poc, i és la seva cultura, no tenen l'aplauso ficat dins de la seva cultura. Aplaudien 3 voltes i ahí paraven. Hi ha una sensació molt estranya. Però els temps han canviat i en cosa de 14 anys els xinos ja aplaudeixen com els latinos, o sigui, que aplaudeixen, reaccionen, se sorprenen i ha canviat molt, no? I te dones compte com les cultures van transformant-se i van canviant-se en el temps. I pensant en aquests viatges, t'imaginen el control d'un aeroport obrint les maletes front al personal de seguretat que de cop es troben amb un fum d'espases i tu els has d'explicar que no, que tu te'n vas a treballar. Suposo que t'haurà passat alguna cosa rara en aquests viatges, no? Alguna anècdota que contar-nos? Jo me recordo dels primers viatges als Estats Units que dins de la maleta jo portava fotos de David Copperfield, que és un mag molt conegut als Estats Units, en Mike Tyson, perquè el vaig trobar una vegada en una tenda,
I intento tindre fotos de gent coneguda per a que vegin que me dedico a una professió i que sóc mag i que els elements que estan bé no són res per a fer ningú atemptat, no? I que ara hi ha molt de pànic a totes aquestes coses. I realment, pues, bueno, sí, hi ha anècdotes molt gracioses, de plegar una duana, de no entendre res, després veuen les fotos, es fa un joc de mans i ahir se relaxen i ja te deixen com va passar. Perquè el bo que tenim els mags és que en poc de temps podem tindre el contacte físic en qualsevol persona. Pots estar en un president de qualsevol lloc, inclús d'un estat, i en un minut arrimar-te d'ell i poder tocar-lo, ficar-la a la butxaca o donar alguna cosa teua, perquè els mags tenen la capacitat d'invadir molt la intimitat de qualsevol persona i te fa arrimar-te, no? I això és una cosa que en altres llocs no passa. No sé, per un humorista o un cantant, arribar a una persona i tindre contacte amb ell és molt complicat i per al mag és molt senzill, no? Perquè se presta a mesclar una baralla, a demanar una moneda, o sigui que és molt interessant fins on pots arribar, no?, quan estàs fent màgia. A més de veure't freqüentment en programes de televisió, fent espectacles de gran format en teatre o en un espai públic, és freqüent veure't donant suport a causes solidàries. Creus que la màgia pot fer que el món sigui un lloc més just o més feliç? Sí, perquè jo crec que és molt gratificant, no? Si veus a un xiquet en un hospital, o no és necessari que estigui en un hospital, en qualsevol lloc, i poder portar un poc de màgia a gent necessitada, crec que és fonamental. I pensa que estàs fent un bé, però la cosa més gratificant és a tu mateixa, no? Quan tu ho estàs fent, el que s'emporta el millor premi sóc jo, perquè és realment ampli, no? El poder fer-li una màgia a una persona i que s'il·lusioni, que s'ho passi bé per un moment, o que arrenca una sonrisa, pensa que la gratitud la tinc que donar jo per poder viure aquest moment, no? És molt bonic. Què ens pots avançar d'aquesta edició del festival? O què és el més destacat? Si tinguera que recomanar alguna cosa, possiblement seria la gala internacional que es fa dins del teatre, dins de l'auditori. Però després també hi ha coses al carrer, no? La Vila-real té cultura de carrer, té molta tradició així al carrer i això és molt bo, no? Perquè ja és una cosa que va rodar. El mag se presenta i la gent ja sap com riure, com aplaudir, com participar, i doncs això està guanyat. I per acabar, si jo volguera ser aprenent de maga, quins serien els consells imprescindibles o l'objecte o l'element que sempre hauria de portar damunt un mag? El més a mà que tenim és la baralla, no? La baralla de cartes pense que és el que ho tenim a mà, tots tenim una baralla a casa i que és molt fàcil començar i que se poden fer coses molt boniques. De fet, els millors mags del món estan a Espanya, els millors mags de cartes. De grans il·lusions o altres disciplines ens falta una mica més, però el que és cartomàgia, els millors mags del món estan a Espanya. A Dani d'Ortiz, està Juan Tamarit, que és el gran mestre, Miguel Gómez, hi ha magos molt bons que fan coses increïbles, a les quals jo cada vegada que les veig, bueno, disfrute moltíssim, no? Perquè són capaços d'enganyar-me i entonces disfrute. Doncs Junque, moltíssimes gràcies per apropar-nos a este món apassionant de la màgia i ens tornarem a trobar el Màgia per ací a Vila-real.